Bé, bon dia a tots. Avui és un dia d'alegria, d'un quilo i escaig, diguem-ho així com és. Presentam aquesta obra, que és el manual notarial dels anys 1647 a 1655 de Francisco Vilar, notari de Ceret i el Voló. Ens acompanyen en Lluís Jou, que és membre de la Secció de Filosofia i Ciències Socials d'aquesta casa, en Albert Lamarca, que és membre també de la mateixa secció, i l'autor del llibre, que és en Joan Peytaví, que és membre de la Secció Filològica. Bé, a mi m'han dit que jo he de saludar, donar paraules i al final puc dir alguna cosa més, però sabeu què passa? Que ja em voldria dir ara de coses, perquè tots hem de llegir molt, perquè tots som científics, però sobretot tots som humans i ciutadans conscients del país en què vivim, i tots hem de llegir molt, i tots llegim molt. I de vegades llegim obres llargues i denses, però poques vegades llegim obres llargues, denses i alhora que tot fan passar bé. I un diu, però no hem vingut a la presentació d'un manual notarial del segle XVII. I diu, i com és que t'ho has passat bé? Si deu ser pecat passar-s'ho bé llegint aquestes coses. Ah, doncs no. Aquest llibre és molt divertit. Després diré quines coses hi he trobat que a mi em mouen a una diversió compromesa, a una diversió fecunda, a una diversió que ensenya coses i que jo n'he après moltes aquí i n'estic molt content. Però no vull dir res més que dir que és un material extens, no, sí, després en parlaré, que és un material d'un jurista que deu explicar moltes coses del món de la pràctica legal, certament, però també explica moltes coses de la quotidianitat i també de com es viu en un determinat lloc d'una terra molt disputada, els esdeveniments històrics que es donen entre 1647 i 1655, sense oblidar que 4 anys més tard hi ha el Tractat dels Pirineus. Per tant, l'època és interessantíssima. Bé, però que en parlin els que en poden parlar en criteri. I primer de tot, doncs, donant la paraula al senyor Lluís Jou. Bé, moltes gràcies i bona tarda. A mi l'acte d'avui i el llibre que tenim, que presentem, m'interpel·la, per dir-ho així, d'una banda com a notari i sobretot com a secretari de la Fundació Noguera, que ha estat l'editora, per dir-ho així, d'aquest treball, d'aquest llibre. Aleshores, presentaré una mica per sobre el que és la Fundació i les col·leccions i els llibres que ha publicat, i faré una referència a aquesta col·lecció concreta de l'Acta Notariorum Cataloniae i, esclar, no em puc estar de fer algunes referències també al llibre. La Fundació Noguera publica obres de recerca en humanitats des de l'any 81-82, i hem preparat o hem anat agrupant l'obra que publiquem en diverses col·leccions. Una primera que va ser l'origen inicial de les publicacions, que era els inventaris dels arxius de protocols. Nosaltres tenim com a finalitat promoure l'ús de la documentació notarial com a font de recerca, com a font d'historiografia, sobretot, i per promoure aquesta font el principal era saber on hi ha els manuals, on hi ha els protocols, que en diguem ara, i on es conserven i tenir-los localitzats. I aleshores la primera col·lecció és una col·lecció d'inventaris que ha anat inventariant tots els protocols dels arxius de Catalunya que estan organitzats essencialment en arxius comarcals. L'arxiu de Barcelona, el del col·legi, té la ciutat de Barcelona, la resta són arxius comarcals, tot i que també hi ha protocols tant els provincials com el que se'n deia Corona d'Aragó. Bé, aquesta seria una primera. Després una segona col·lecció, que són de textos i documents i d'estudis, són dues col·leccions que s'encavallen una mica, però que en definitiva publiquen en essència estudis que tenen per fonament, no únicament naturalment, però tenen per fonament documentació notarial. I d'aquestos n'hem fet 62 i 84 respectivament. Hi ha també una col·lecció de privilegis que era la nineta dels ulls d'en Fontrius, per dir-ho així, i que publica privilegis locals, o sigui, són dret local català, que és d'un gran interès. I després tenim una col·lecció de diplomataris. Aquesta col·lecció també porta 82 volums, i aquí es publiquen des del diplomatari del Masdeu, per dir algun d'allà dalt del Rosselló o de la Catalunya Nord, el de la Catedral de Tortosa, l'Arxiu Capitular de Lleida, el de la Catedral de Barcelona, la de Solsona, en fi, es publiquen en essència documentació, cosa que d'una banda ajuda que hi hagi més investigació avui dia, que la paleografia no és el fort de la majoria d'estudiants, i d'altra banda ajuda a la conservació dels documents, ja que un cop són editats és més fàcil consultar-los. I finalment hi ha aquesta col·lecció Acta Notariorum, amb 31 volums, que és una col·lecció que transcriu íntegrament, naturalment també amb un estudi previ, de protocols notarials. La nostra intenció inicial era transcriure els més antics, i així vàrem començar amb un d'aquí de l'Arxiu Històric de Protocols del 1351, un de Terrassa del 1237, un de la Cúria Fumada de Vic del 1230, un altre de Sabadell del 1400 i un altre d'Igualada de 1475, i ens semblava que anar gratant cap als primers notaris aportava molt tant a la història del notariat com sobretot a l'evolució de la confecció de les escriptures per part dels notaris, que va ser d'una manera fins a les Corts de Perpinyà del 1359, ara quedaré malament, però és igual, 1359 em sembla que era, i després canvien de manera de funcionar, però després va arribar el moment que vam considerar que els de l'època moderna potser tenien el mateix o més interès per molts motius, i aleshores vàrem començar amb un de Vic de 1641, un de Valls de 1790, un de Perpinyà, que precisament va estar a cura d'en Joan Peytaví i que és molt emotiu el moment en què es fa, perquè el 1700 és el moment en què es prohibeix l'ús del català sota pena de nul·litat en els notaris de Catalunya Nord, i aquest notari, Jaume Esteve, l'endemà posa allà al marge que el senyor rei ha ordenat sota pena de nul·litat que no s'utilitzi el català i que Déu hi faci més que nosaltres, ve a dir, però té gràcia la notació, i com quan comencen a fer el francès, de fet és un francès molt, diguem-ne, d'estar per casa, però té molt d'interès. I després en van fer un manual de Marina del segle XVIII a Mataró, un de Sitges, també finals del XVIII, i ara un de Reus, també de 1780, i ara ens ve aquest del segle XVII, de 1647 a 1655. Què trobem amb la transcripció íntegra d'un protocol? Doncs, home, ajuda molt, d'una banda, a ser conscients de com s'aplicava, des d'un primer punt de vista, com s'aplicava el dret i quines lleis aplicàvem. Quan veiem aquest, doncs, són lleis catalanes de cap a peus, no hi ha cap mena de dubte, no? I les lleis del moment, no? Després, quina pràctica documental feien servir els notaris. Aquí se'ls hi escapa encara una cosa que va ser prohibida reiteradament una i una altra vegada, que eren els etcèteres, o sigui, fórmules que ja sabíem que eren sempre iguals, doncs sovint li posen una mena d'etcètera que estaven prohibits, però, en fi, no hi havia més remei, suposo, si tenien una mica de pressa en acabar el document. I finalment, doncs, esclar, la llengua, no? Quina llengua utilitzen en els protocols del 18, doncs és una cosa que progressivament el català va desapareixent, tot i que aguanta molt bé fins a començaments del 19, el que de fet va desapareix de cop en el 18 és el llatí, i aquí veiem que alternen català i llatí. Naturalment no hi ha ni una lletra en castellà, o sigui, en principi només alternen. I és quan al segle XVIII diuen que s'han de fer les escriptures en llengua vulgar. Els notaris d'aquí s'ho van fer venir bé per entendre que no havien exclòs el castellà, sinó que el que havien exclòs era el llatí, i de fet tot el segle XVIII desapareix el llatí, però mantenen el català i el castellà. No és el cas en aquests llibres, però sí que és molt interessant en els altres. De fet, és una cosa que m'hauria agradat i que no faré mai, però és un d'aquells projectes que sempre dius un dia ho faré, que seria agafar, doncs, fer una estadística clara de la llengua en els protocols del segle XVIII, no? O d'un període determinat del segle XVIII com a prova o mostra de l'absoluta persistència del català en el poble, en la gent normal, en la gent del carrer, no? I aquestes eren les qüestions que volia dir. Prefereixo deixar temps, tant amb en Peytaví com amb en Lamarca, perquè crec que ells parlaran més del llibre i jo tampoc voldria passar aquí com simplement que faig molta publicitat de la Fundació. I així després, en el moment en què acabarem, doncs hi ha alguna cosa que es genera debat i que hi puc intervenir o que em sembla que s'ha de fer, doncs ja li demanaré al president que em deixi intervenir i jo ho deixaria aquí de moment, si et sembla bé. Moltes gràcies, Lluís Jou. Jo crec que és ben necessari fer tota la propaganda que calgui de la Fundació Noguera, que és benemèrita amb aquest tipus de publicació que dona a conèixer un patrimoni cultural que és aprofitable des de moltes de les disciplines que interessen en aquesta casa, que són disciplines de coneixement. I doncs moltes gràcies a la Fundació Noguera per haver fet aquesta bona feina, com totes les anteriors de la col·lecció Acta Notariorum Cataloniae. I ara té la paraula el senyor Albert Lamarca. Bé, moltes gràcies, doctor Dols, i bona tarda a tots vostès. Moltes gràcies de poder intervenir avui a l'IEC i poder presentar aquest llibre. Li diem llibre, jo no sé si podem dir... És un volum, l'autor és el doctor Joan Peytaví, però jo diria que és un llibre a quatre mans. És un llibre d'en Saboia, d'en Puig, dels Vilar i del Joan Peytaví. Parafrasejant una frase que es va fer famosa, jo diria que el doctor Joan Peytaví ho ha tornat a fer. És a dir, ha tornat a fer un volum extraordinari. Els que el coneixem sabem que ha fet diverses contribucions excepcionals a la nostra cultura i sobretot a la cultura dels comtats. I ho fa des de... Jo mai sabria dir si com a historiador, com a lingüista, com a sociòleg, com a paleògraf, com a jurista aficionat, però realment el doctor Joan Peytaví ha fet unes obres excepcionals i aquesta és una. quan un va a la presentació d'un llibre, home, se l'ha de llegir, en principi, no? I en aquest cas he de dir que pensa, home, és un llibre d'escriptures notarials, i escriptures notarials que deuen estar algunes en llatí i en català difícil, però és un llibre que comences i et trobes pràcticament que ja estàs al final, perquè és fascinant la presentació. Jo crec que són 200 pàgines de presentació, escrites a raig pel doctor Peytaví, que coneix a fons el manual, i després les escriptures, no cal llegir-les a fons, algunes són repetitives, ara ho veurem, però són molt interessants. Jo soc professor de dret civil, i per tant els donaré una mica la meva visió d'aquest llibre des de la perspectiva de jurista actual, de dret de família, de dret de successions, de dret de contractes, de dret de propietat, i no em podré estar de fer-los algunes reflexions finals en aquest context prediada, postdiada, interessant sobre el llibre que ens fa pensar. El doctor Peytaví ens parla de l'autor. Quan un va llegint, diu, bueno, del Vilar, dels Vilar, però els important aquí és el Saboia i el Puig, que són els escrivents, que són els ajudants d'en Vilar, no? Però jo no sé si tot aquest llibre és una excusa per poder publicar el procés contra els Vilar, el testament del Vilar, la història de la família Vilar, però de tot això en parlarem si els hi sembla al final, no? Volia sumar-me a les paraules del notari Lluís Jou, membre del patronat de la Fundació Noguera, que fa una feina excepcional. Ha recordat que ens vam trobar a principis del 2000 a Perpinyà amb una altra presentació d'un llibre de la Fundació Noguera, i jo quan preparava dic, però si aquí deu haver-hi gairebé 400 llibres editats, que és una feina extraordinària, extraordinària, i només cal recordar-ho. Bé, un protocol, un manual notarial, el que fa és recollir les escriptures d'un notari d'un any. Aquest és peculiar, perquè teòricament és del notari Vilar, però ja posa que és elaborat pels seus substituts, els seus destacats al Voló. I en principi aquests protocols manuals recullen escriptures de l'any per ordre, de temes diferents, els quals jo els hi tractaré. Ara bé, està triat en un lloc, en un moment, al Voló, el camí ral que va de Perpinyà a Barcelona, als anys de la Guerra de Separació, i són uns moments realment històrics que ens fan pensar moltes coses i hi tornarem. Bé, és un llibre notarial sobre els comtats, i quan un s'acosta a un treball del Rosselló, del Vallespí, del 1600, no pot fer res més que pensar en l'Andreu Bosch, que és un llibre, jo no diré que tot català hauria de llegir, però quasi. És el llibre de l'Andreu Bosch del 1628, Sumari, Índex o Epítome dels admirables i nobilíssims títols d'honor de Catalunya, Rosselló i Cerdanya. Aquest és un llibre fascinant. Jo crec que va ser publicat per Curial als anys 70, i és un llibre per un jurista de Perpinyà, per un jurista del Rosselló, com els Vilar, i que és un llibre fantàstic en moltes mesures, però és un llibre que ajuda a entendre molt el que és la Catalunya Nord. Per exemple, aquest autor diu que Catalunya Nord és una plana al mig del Pirineu. I un diu, home, sempre ens ha explicat que és al nord del Pirineu, i ell diu, no, és que és una plana entre muntanyes, i estem entre unes muntanyes al Pirineu. Explica moltíssimes coses, i algunes són fantàstiques, sobre protocols, sobre cerimonials, sobre l'ofici de notari, sobre l'ofici de professor d'universitat, sobre moltíssimes coses que estaria bé difondre moltíssim. Però, sobretot, el que fa Andreu Bosch és reivindicar la independència, la substantivitat dels comtats, que aquesta és una qüestió molt polèmica al llarg de la Catalunya moderna. Principat de Catalunya, comtats de Rosselló i Cerdanya, jo entenc que és una terminologia ja desusada, però era la manera de referir-se. És una defensa que va passar peatge, en el sentit que els comtats es podien separar, que tenien autonomia, que tenien substantivitat, que tenien institucions. Però jo crec que quan parlem d'un llibre com aquest és un llibre dels comtats, del Rosselló, de la Cerdanya, del Vallespí. I al final hi tornaré, però és un llibre que ens fa pensar molt en un país i un temps, al segle XVII, al Rosselló, al Vallespí, un país català, unes escriptures en català, unes escriptures en dret català i d'uns llocs que encara hi són, d'algunes coses que encara hi són, però algunes que clarament han desaparegut. Clarament el dret català i la llengua catalana han patit el que han patit al Rosselló i intentaré fer un fil jurídic. Pel que sembla, els revolucionaris van considerar que calia eliminar a la Revolució Francesa tots els elements de diferència, de discriminació, de desigualtat. Un d'ells era la diversitat lingüística i l'altre era la diversitat jurídica. I a més el que calia era suprimir, eliminar el dret d'ancient règim, d'antic règim. I el dret català era un dret d'antic règim. Els revolucionaris francesos, tal com els russos, que van prohibir soviètics la propietat privada, que van prohibir moltes coses, els francesos van prohibir majoritàriament tot el dret civil d'abans de la Revolució. Van prohibir les donacions, per exemple. Era una cosa que no es podien fer donacions. Van prohibir la tradició de l'hereu únic. Van prohibir la llibertat privada, la llibertat de dret civil, com era la catalana. I per tant, si bé la llengua catalana es va prohibir el 1700 en les escriptures i després a nivell revolucionari encara més, el dret civil català va desaparèixer al Rosselló formalment amb el Codi Civil Napoleó, 1804. 1804. Segur que si busquem protocols notarials els seguirem trobant. Però què feia el dret civil català? Discriminar entre fills, discriminar, escollir el primogènit, discriminar homes i dones, discriminar per raó d'edat. I això a nivell revolucionari era absolutament a prohibir. Per tant, el dret català es prohibeix, si voleu, a França per una qüestió política identitària, però hi ha un rerefons de prohibició d'un dret com el català. El dret català és una excepció a nivell europeu, perquè és un dret que tenim entre la sort i la dissort de no arribar a la modernitat amb sobirania, és a dir, és un dret que no es pot codificar, que no es pot fer modern al segle XIX, i que el fem modern al segle XX, el compilem al segle XX, el 1960 i els anys 30. I per tant, tot el procés del liberalisme, de la igualtat, el dret català se n'escapa. I el dret català arriba a la modernitat, a la igualtat a través de la llibertat. Així com a la Revolució Francesa s'arriba a la igualtat a través de la uniformitat, a Catalunya arribem a la igualtat a través de la llibertat. Tot això ho desenvoluparé una mica més, però a França el dret català es prohibeix per raons identitàries, si voleu, però sobretot perquè és un dret considerat d'ancient règim. És un dret que afavoreix les vinculacions, les desigualtats, la mà morta, afavoreix l'Església, com és en aquest cas, ja ho veurem, i aquest és un context important. Però en aquest llibre del 1650, podríem dir, el dret català està en la seva màxima esplendor, ús i en un moment platòric pel dret català. El segle XVII, el 1600, és el segle d'or del dret català i els grans juristes són d'aquest segle. Deia que al Rosselló es va produir la substitució jurídica, però en l'àmbit de les terres de llengua catalana aquesta substitució també es va produir al País Valencià. Ni a les Illes Balears ni a Catalunya, el decret de nova planta diu deixem que continuïn, ja el prohibirem més endavant, al País Valencià aquesta substitució jurídica es va produir i al País Valencià van passar a fer regir les relacions entre particulars pel dret de Castella, totalment diferent, i això encara és així. I a França igual, a França distingien el dret entre els països del nord de dret costumier, deien, i dret escrit, i tot això va provocar aquesta substitució. Bé, volia fer aquesta prèvia perquè en aquestes escriptures em referiré a alguns temes de dret català que són interessants. Es diu sempre com a anècdota que quan els castellans amb el decret de nova planta van voler prohibir el català es van trobar que prohibien el llatí i que prohibien, per tant, sentències en llatí, escriptures en llatí, llibres en llatí. Això anys a venir ens ha perjudicat, és a dir, les grans obres jurídiques catalanes estan en llatí, per tant, menys aquesta de l'Andreu Bosch i algunes altres són difícilment accessibles al públic actual. Però què vull dir? Que aquestes escriptures sorprenentment majoritàriament estan en català, un percentatge estan en llatí, i hem de tenir en compte que els notaris, i a dia d'avui encara és així, els notaris tenen el que es diu un protocol que és una paraula, jo no sé si és exclusivament notarial d'origen, però que vol dir procediment, ordre, i funcionen d'acord amb uns models, amb uns formularis. I per tant, els notaris tenen el seu propi formulari, que és el que ofereixen els clients, ofereixen els ciutadans, i marquen d'alguna manera criteri allà on treballen. I això és així encara d'ara. Hi ha determinats notaris que tenen falera a fer una determinada operació, la recomanen i aquella zona, doncs això, les compravendes de carta de gràcia, algun heretament, hi havia algun notari que tenia falera amb això i altres no en tenen. Què vull dir amb això? Doncs que els documents notarials segueixen un formulari, un criteri, un estil. Aquest Vilar havia heredat probablement una manera de fer del Vergés i d'alguns altres i això es va reproduint. Es va reproduint i es reprodueix en llatí o en català. És entretingut que surten els etcètera, surten moltíssim. Diu, pacten tot això d'acord amb l'estil, jo crec que del Castell vol dir de Perpinyà, d'acord amb el costum de Perpinyà. Bé, per tant, la llengua, que això interessa molt al doctor Peytaví, és el català. Moltes vegades els catalans ens preguntem, hi ha paraules que no diem mai, que són estranyes, d'on surten? D'on surten d'una evolució moderna del llatí. Els formularis eren llatí, es catalanitzen i d'alguna manera es tradueixen de manera culta, arcaica, en les escriptures notarials. Més coses. Aquest és un protocol notarial i són unes escriptures que recullen el context d'aquests anys de guerra, els anys de guerra. Hi ha una frase que diu el doctor Peytaví en el seu llibre que a mi, si hauríem de dir ara que tot va amb tuits, aquest llibre que resumeix. I ell ho diu d'una manera lapidària, que deixa absolutament com a català aclaparat. Diu, aquest llibre i tants altres llibres del XVII i especialment el Rosselló reflecteixen de manera obsessiva la infortuna, la injustícia i la infelicitat dels catalans. I pensem en uns catalans del Voló que comencen a parlar d'espanyols i francesos, que es van canviant, que ara n'hi ha uns, que ara n'hi ha els altres, que veuen com es fa una frontera, que veuen com hi ha guerres, com hi ha pestes, com hi ha delacions entre propis catalans. Diuen, bé, una mica com aquell notari del 1700, el Jaume Esteve, diu, què hi farem, alabat sia Déu, reflecteix la infortuna, la injustícia i la infelicitat dels catalans. De llengua, i acabo perquè aquest és un tema que a mi em depassa, a vegades el doctor Peytaví diu que aquesta paraula és una paraula desconeguda. És interessant veure com recorre l'alcobemoll, perquè sempre hi ha la polèmica, el diccionari normatiu, les paraules que hi són, les que no hi són, allò que no hi és no existeix, no és veritat. Allò que no hi és està a l'alcobemoll i de vegades no sabem ni què vol dir. I no ho sabem ara probablement per la transcripció, per la paleografia, per la lletra. Ho he trobat molt interessant. El doctor Peytaví sempre intenta trobar occitanismes, perquè ell ha estudiat molt la immigració occitana i són. Però realment la distinció dels occitans amb els cognoms i amb la manera de fer és poc rellevant, estan plenament integrats. Hi ha paraules que algunes, un que ha fet el llibre, haguessin pogut ajudar. Per exemple, després l'explicaré, la paraula fadiga, el lluïsme, quitar, són paraules, la tenuta, són paraules jurídiques desusades, desconegudes, censals, violaris, algunes molt interessants que també hi tornaré, però a nivell de llengua és un tresor. Hi ha una expressió que trobo... Una vegada vaig llegir un treball del doctor Beny que parlava sobre el nom de vins en català i deia que el català és de les poques llengües que es refereix al vi vermell com a vi negre. La majoria és rouge, red, tinto, són vermell. I ell explica que aquesta és una singularitat, també el basc, els bascos distingeixen. I aquí encara es fa servir vi vermell, vi claret i vi vermell. Bé, hi ha moltes qüestions de llengua interessants. Bé, i què ens trobem en aquest manual de notari? Ens trobem, sobretot, testaments, capítols matrimonials, herències, matrimonis, compravendes, però ens trobem documents que a dia d'avui serien impensables. Ja ho veurem, ja ho explicarem. I ens trobem documents de dret privat, de dret públic, ens trobem protocols municipals, és a dir, ens trobem processos d'insaculació de l'acció de càrrecs municipals, que és una pràctica que s'ha posat ara molt en valor, però sobretot ens trobem documents de la vida quotidiana i de la vida privada dels catalans de l'època. El document cabdal de tot protocol notarial són uns capítols matrimonials, i aquí n'hi ha molts. Jo diria, i sense ganes de desmereixer els Saboia, els Vilar, el Puig, són documents no especialment sofisticats, no especialment complexes, que reflecteixen la majoria dels personatges que surten. Hi ha una paraula que també ara és desconeguda, que és els bracers. Bracers, entenc, que són jornalers, treballadors baix, sense qualificació. Sí, ve de braç, però vull dir que el que diria en castellà jornaleros, vull dir sense cap mena, el treballador més baix, no? Bracers. Però no sovintegen, podríem dir, professionals qualificats ni propietaris rurals. És a dir, la majoria són bracers, són poble menut, que en dirien. I aquests capítols, Catalunya és país de capítols. I els capítols aquí fan pensar que l'important pels catalans era casar-se davant del notari. No casar-se a l'església, sinó casar-se a la notaria. I aquí s'explica, diu, bueno, ja anirem a l'església, però ara fem el que és important. Doncs hi ha capítols. Són uns capítols, com deia, moderats. Coses interessants o que ens poden fer gràcia a dia d'avui. Doncs els que es casen diuen, hem reflexionat molt, diuen, hem demanat consell a pares, a oncles, a avis, a amics, a coneguts, venim aquí no confessats pel capellà, sinó confessats pels amics. I aquesta és una... És a dir, la gent manifesta que saben què van a fer. En aquests capítols el que hi ha fonamentalment és el dot, es pacta el dot. I aquesta és una qüestió cabdal en la Catalunya moderna. Es fan totes les pràctiques del dot i el dot consisteix fonamentalment en dues coses, uns diners, que veurem si es paguen o no es paguen, i després consisteix en la caixa de núvia, en una caixa que a aquella època no els hi sabia greu dir que era basta, que era de fullola, que era barata, que era dolenta. I es veu com passen de mares a filles, d'àvies a filles, doncs llençols, faldilles, vestits, culleres, coses que per nosaltres ens poden semblar trivials o absolutament irrellevants. Com pot ser que destaquin que hi ha una transmissió d'una cullera? Doncs perquè hauria de ser important. Però, i en aquests capítols diuen, ja anirem a l'església, ja ho farem, d'acord amb el Concili de Trenta, d'acord amb les normes, d'acord amb tot el que d'això, però l'important és els capítols. Què destaca? Que en aquests capítols es pacta el dot i poca cosa més. Normalment als capítols es pactaven moltes coses, de fet, un dels llibres cabdals de la història moderna del dret català és el llibre del jurista Fontanella que explica com s'han de fer uns capítols i, vaja, són dos volums molt gruixuts on diu tot el que hi pot haver en uns capítols. Aquests són capítols curtets. Però sí que el doctor Peytaví en el llibre reflecteix l'admiració de la fortalesa de les dones vídues catalanes, que aquest és un tema al llarg de la història del dret català que ara destacaré molt important. Com els deia, els catalans arribem a la igualtat a través de la llibertat. Això és difícil d'explicar, però el dret català és un dret que permetia la llibertat. I si moltes vegades s'ha dit que el règim català de separació de béns ha perjudicat a la dona, i probablement és cert des d'una perspectiva de gènere, la dona catalana tenia eines molt potents. Una eina potent és la Constitució Agnostra de Perpinyà, i una altra era una paraula desconeguda. Fins i tot si m'ho fan explicar a mi, que jo sóc expert, no sabria dir-ho, que és la tenuta. Potser és la primera vegada que senten aquesta paraula, però la tenuta era una institució que donava a la vídua una fortalesa cabdal. Resumit, el marit, quan moria el marit, els fills havien de restituir el dot. I com que això no ho feien, el dret donava a la vídua el poder de quedar-se amb l'usdefruit de tots els béns del marit fins que els fills complissin amb l'obligació de tornar el dot. Com que això no ho feien, la vídua es quedava d'una expressió, no sé si ho dic bé o no, més o menys, perquè és difícil això. Hi havia una expressió en els testaments catalans que era senyora, majora, poderosa, usufructuària. És a dir, la vídua catalana era una vídua forta. Tenia una condició, que era respectar el nom del marit, que es deia. guardar el nom del marit. En alguns testaments, d'una manera molt crua, tenia el llit fred. Això ho he llegit, tenia el llit fred. També deien els testaments viure castament, i després afegien els juristes moderns cautament, és a dir, no tornar-se a casar. Però el que m'ha sorprès d'aquests testaments és que es preveu que si es torna a casar perdrà l'usdefruit, però li deixa un petit llegat pels bons servicis que d'ell ha rebut, que això és una cosa interessant. De fet, el professor Peytaví parla d'aquesta Constitució ad nostra, però hi ha normes a Catalunya que fa 1000 anys que estan en vigor. Avui el diari parlava que volen suprimir no sé què de la legítima, a vegades prenem camins equivocats. Hi ha normes que encara fa 1000 anys que les tenim. De fet, hi ha un usatge que és l'usatge vídua, que va donar lloc a l'error lingüístic de convertir el viuda popular i català en vídua normatiu, això ho explica Coromines, és un error per culpa d'aquest usatge vídua, que ho explica això, i dona uns drets, jo no diria 1000 anys, però Déu-n'hi-do, dona uns drets a la vídua que encara hi són ara i que se li diu l'any de plor i l'any de viduïtat. El vidu català, home o dona, té dret durant un any a quedar-se a viure a casa, a ser alimentat amb l'herència del cònjuge difunt, i això es veu en aquesta pràctica menuda del Voló. Els testaments són fascinants, són interessants. Comencen com jo sempre havia pensat que començaven, i que jo sempre havia pensat això és folklore, i no. Començaven dient no hi ha res més cert que la mort i més incert que la seva hora. Ningú sobreviu a aquesta vida, tots ens veiem a Déu i hem de retre comptes. Doncs aquestes coses comencen als catalans. Diferència dels testaments a dia d'avui, doncs que els testaments a l'antic règim normalment es feien quan la gent començava a emmalaltir. La gent es morien amb 50, 40 anys, 60, no arribaven a les nostres edats. Ara, si parléssim amb els notaris, la majoria de les persones fan testament quan es compren un pis, quan tenen fills, quan es divorcien, o quan arriben a una edat ja com la meva, més o menys, de la cinquantena. Llavors reflexionen. A l'antic règim feien testament quan estaven al llit i veien que s'anaven a morir. Normalment, la gran majoria de testaments, trobant-me malalt, veient la mort a prop, fan testament així. I aquests testaments tots són bastant semblants. Invoquen a Déu, diuen que es volen salvar, fan una cosa que ara encara es feia però que no té cap sentit, que és que diuen com volen ser enterrats. Clar, que li queden 4 o 5 dies i explica com vol ser enterrat, això té utilitat. El que diu amb 50 anys com vol ser enterrat, d'aquí els que se sàpiga, i que el testament s'obre al cap d'un mes, però llavors tenia sentit. Què més fan? Unes coses que si les expliques avui la gent dirà no pot ser. Doncs la friolera, disculpeu-me el barbarisme, de 30.000 misses per la seva ànima. No 10, 20, 30, 30.000, no s'hi posen per poc. Clar, se'n deien moltíssimes a l'època de misses, moltíssimes, però moltes misses, moltíssimes. Trien marmessors, marmessors són els executors, deixen sempre coses a la vídua, estableixen alguna vinculació, però no gaires, i trien un hereu. I llavors fan dues coses que ara ja no es fan, que és pensar en els pobres. Ara tenim tendència a escurar el plat. Els d'abans, sigui per por o no, sempre deixaven alguna cosa pels pobres. Doncs vestir pobres, donar de menjar, quan sigui la missa donar de menjar als pobres, fer una sopa, una escudella, aquestes coses. I l'última, i greu, que és que feien hereu a l'ànima, és a dir, feien hereu a Déu. Què vol dir això? Que si tots els parents cridats havien mort, doncs l'herència anava a parar a l'Església. Ara va parar a la Generalitat, però aleshores era a Déu, a l'ànima, i era una qüestió sorprenent. Més coses, nomenen tutors, curadors, estableixen algun fideïcomís, però no gaire, la paraula fideïcomís no surt, però sí que hi ha el clàssic si sine liberis defecerit, que aquesta és una cosa molt catalana de l'època. Es prohibeixen la quarta falsídia, deixen un floridor al rei, als immigrants occitans. Hi ha codicils, jo no sé si m'aviseu quan en tingui prou, no, anem bé, sí. Coetani el testament, i molt interessant. Hi ha els inventaris de l'herència dels catalans de l'època. I què tenien els catalans de l'època? Doncs tenien, com a molt, una casa, tenien molts trossos, moltes vinyes, molts camps, però hi ha una cosa que no tenien, que era diners en efectiu. Això que ara podem tenir, diners en efectiu, els que sigui, 5, 10, 15, 20.000 euros, 500, el que sigui, no en tenien. I llavors el que tenien eren rendes. Això costa molt d'entendre, una cosa que se'n deien censals i violaris. La gent de l'època no tenien ni un banc, no tenien un compte corrent. El que feien és que si tenien una terra, la venien algú que els garantia un pagament mensual o anual a perpetuïtat, de per vida. I llavors el que deixaven no era diners, és a dir, no deixaven 500.000 euros a un fill, però deixaven rendes equivalents a això durant tota la seva vida. I després veiem la importància dels béns mobles. A dia d'avui en els inventaris notarials no hi ha béns mobles. No hi ha béns mobles perquè estàs avisant a la Generalitat que te'ls faci tributar, i això no... La pràctica diu que no s'ha de fer, però el parament domèstic aflora en aquests inventaris. Culleres, vestits, caixes, cadires, taules, totes aquestes coses. Més coses, donacions per causa de mort, que és una institució catalana. Per casualitat, aquest juliol la vaig haver d'estudiar i quan vaig veure aquesta donació per causa de mort del català que se'n va a la guerra, la donació per causa de mort és una donació... Se sol dir que els refranys, les frases fetes, reflecteixen el sentit comú. I també se sol dir que el sentit comú és el menys comú dels sentits. És el menys comú dels sentits. Normalment es diu que allò que es dona no es torna. Però aquesta és una frase absolutament falsa en dret. En dret les donacions es poden recuperar, es poden revocar, i aquí en trobem d'indignitat. I hi ha una donació que és, et dono això, però si no em moro m'ho hauràs de tornar. I aquesta és la donació d'aquest soldat del Rosselló que se'n va a la guerra amb la clàusula de dir, però si torno, si no m'he mort, m'ho hauràs de tornar. Aquesta és una molt interessant. Més coses. Hi ha dues escriptures que un jurista actual ignora, que és l'àpoca i el debitori. De fet, serien escriptures prohibides. Vindria la fiscalia i els notaris, perquè són dues escriptures en què, sense expressió de causa, algú reconeix un deute i algú dona carta de pagament. A dia d'avui ho saben bé els notaris, hi ha la transparència, el frau, la traçabilitat. Ara, si devem algú diners, hem d'explicar d'on surten i per què els devem i quin és el motiu. Doncs aquí tenim les àpoques i el debitori, que és la carta de pagament i el reconeixement de deute, on no hi ha causalització de cap tipus. Compravendes a carta de gràcia, que és una institució bescantada, però era la hipoteca rudimentària. Jo tinc una propietat, necessito que algú em doni finançament, la venc amb el dret a recuperar-la, el dret de quitar. I aquestes n'hi ha moltíssimes, i és una institució... Home, jo no dic que fa plorar, però veus aquí vídues que diuen per alimentar els meus fills necessito vendre. Necessito vendre vol dir l'encant, empenyorar, però s'empenyoraven immobles. Una paraula catalana, irrecuperable i perduda per la història i que jo ignorava, és la permuta, designada com a canviera. Ho he trobat fascinant, ho ignorava, canviera. Després també aquestes pau i treves que feien entre veïns que es barallaven, sabeu que ara... canviera. Ara hi ha els jutges de pau, que en principi són homes bons, que intenten posar d'acord, aquesta època ho feien els notaris, i arreplegaven veïns que es barallaven, amb pistoles, que aquella època no és com ara, les pistoles corrien molt, els pedrenyals, tenien dret a portar-les. Es comprometien durant 101 anys a no tornar-se a pagar ni a barallar i a estar en pau. Les concòrdies de pau i treves, arrendaments rústics, aquest ús i costum de l'empagès, les procures, que són els poders. I després tenim el dret de pandèmia, que això ho he trobat, jo no sé si el doctor Peytaví ha volgut ser oportú, però... Mireu, sempre els catalans es diu que nosaltres patim dos crisis, dos. I jo diria, històricament, tres, perquè és la política internacional, la política pròpia i la pesta. És a dir, el 1650 hi havia pesta, el 1714 hi havia pesta, és a dir, en grans moments, el 1919, que vam intentar el primer estatut d'autonomia, hi havia la grip espanyola. És a dir, que sempre hi ha uns constants en la nostra història de crisi internacional, crisi política pròpia i pesta. I són molt interessant veure com tractaven els apestats, mai més ben dit. Bé, i arribo al final. Home, tots nosaltres segur que hem creuat moltes vegades el Rosselló, no? I quan creuem per la Jonquera, veiem els castells, veiem els pobles, pensem en aquestes coses els que les hem estudiat. I sempre a mi em ve al cap, saben el poema de Verdaguer, dels dos campanars, jo crec que és, que parla del Canigó i el de Cuixà, i en un moment diu que a Cuixà hi havia dos campanars, i un és un cadàver insepult que està al costat de l'altre. Doncs quan un deixa el Rosselló i se'n va cap a les Corberes, es troba el Castell de Salses. I el Castell de Salses és com un cadàver sense enterrar, de la història nostra. A vegades, per provocar amics castellans, dic, mira, la frontera d'Espanya, de veritat, de veritat, de veritat, estava aquí. Aquesta és la frontera d'Espanya. Aquí hi ha l'escut dels àustries. Aquí pots trobar l'escut d'Espanya de veritat. I llegint aquest llibre, la infortuna, infelicitat i injustícia dels catalans, tot això, evidentment, és inevitable. Jo no diria que el doctor Peytaví havia fet tot aquest llibre per poder posar al final el judici contra els Vilar. Però Francesc Vilar, Francisco Vilar, que era un català que estimava la terra, que defensava la terra, va ser acusat de lesa majestat per altres catalans. És a dir, els catalans del 1650 del Rosselló no en tenien prou amb la desgràcia de la guerra, de la partició, sinó que després es barallaven entre ells, entre el bàndol espanyol i el bàndol francès. Tot això seria molt llarg. És així o no això? Sí, sí. Seria molt llarg d'explicar, però, i això ho diu en Joan Peytaví a la presentació, està ple de dietaris, de llibres polítics. Hi ha un llibre que a mi em fascina, que és abominable, d'altra banda, però que és un llibre d'un català que es diu Alexandre Ross, que fa un llibre el 1646 que es diu Catalunya desenganyada. I té un primer apartat que diu «El peor enemigo de los catalanes son los propios catalanes». És a dir, que explica això. Llavors, quan un llegeix que el Consell Sobirà del Rosselló, Segarra, Trobat, Fontanella, tots aquests que s'entreguen a França, es dediquen a perseguir els seus propis naturals, els propis catalans, acusant-los de traïdors a la terra, clar, aquest Vilar diu, escolta, jo estic aquí a Ceret, estic al Voló, defenso casa meva, defenso les institucions. A mi m'ha vingut al cap els romans de Bac de Roda. Jo no sé si se li pot llegir aquests romans de Bac de Roda en Vilar, però diu allò, diu no em maten per ser traïdor, no em maten per ser lladre, sinó perquè he volgut dir sempre visca la pàtria. Jo no sé si el Vilar era molt dels doblers, dels diners, de la pàtria, però que sigui acusat de traïdor per altres catalans. El 1674, que jo ignorava la conspiració de Vilafranca del Conflent, ho ignorava, és a dir, uns que sabia Prats de Molló, els Algelets, però que es van revoltar, clar, s'havien de revoltar a favor del rei d'Espanya, van ser esquarterats, penjats de Perpinyà, és a dir, verds catalans o bons catalans o catalans que estimaven Catalunya van ser torturats de la pitjor manera que us pugueu imaginar per les noves institucions. Bé, amb tot això, acabo, m'he allargat, és un llibre, vaja, jo el vaig llegir, no tot seguit, però quasi, la introducció és extraordinària. Em fa pensar en el Rosselló i en aquests anys. I si a la frontera, una vegada vaig llegir també, no sé si és veritat o no, hi ha aquella havanera que és la calma de la mar, no sé si us sona, diu, he navegat fins a la ratlla de França. Diuen que pels pescadors catalans la ratlla de França era a l'estany de Salses, allò era la ratlla de França. Doncs jo els he parlat d'un cadàver insepult que és el Castell de Salses. N'hi ha un altre, a París d'aquests anys, que és, quan ho vaig descobrir, diran que lliga tot això, no ho sé. No ho sé, sí que ho sé, Vilar teòricament era jurista, no ho sabem, però s'entén que sí, els altres probablement eren escrivans, és a dir, eren gent que copiaven, no? Però el cardenal Mazzarino, que va ser el principal hostigador de tot això i el que es va quedar amb el Rosselló, suposo que per mala consciència en el seu testament va deixar un petit llegat perquè els estudiants del Rosselló poguessin anar a estudiar a París. Va crear el Col·legi de les Quatre Nacions dedicat als estudiants alsacians, rossellonesos, de l'Artois i del Pinyerol, i això també és un, no sabria dir si un cadàver, però un vestigi de la nostra història està a París, jo crec que ara és l'Acadèmia de França, no sé què és, l'Acadèmia de França, l'Institut de França, però de tots aquells anys aquest vestigi queda a París, al Col·legi de les Quatre Nacions. El cardenal Mazzarino, no sabria si dir-li primer ministre de Lluís XIV, però vaja, l'instigador de tot això, abans de morir va tenir mala consciència, diu, aquests rossellonesos, després de tot el que els hi hem provocat, com a mínim, tinguem que tinguin una casa a París. Bé, podríem allargar-nos a hores i hores. Enhorabona al doctor Peytaví, enhorabona sobretot també a la Fundació Noguera, a l'Institut d'Estudis Catalans i per molts anys que diuen a Mallorca. Gràcies. Moltes gràcies, Albert Lamarca. Hem estat molt il·lustrats i, almenys jo, m'ho he passat molt bé amb aquesta exposició, he après moltes coses, gràcies. I Joan Peytaví, has estat interrogat diverses vegades. El procés contra els Vilar era cert que traficaven en ferro, prohibit, etc. És això el que t'ha mogut? Tens la paraula. No crec pas que sigui d'aquesta manera, perquè del dia a l'endemà allò que s'anomenava negoci va ser contraband. Doncs, evidentment, allò que era un negoci normal va ser un estraperlo, va ser tota una cosa així, en fi, ja en podríem parlar. En tot cas, moltes gràcies a tothom per ser aquí. Jo em permetreu que agraeixi primer la Fundació Noguera, perquè per un monjo copista del segle XXI que sóc, la Fundació Noguera per mi és la millor editorial del món i estic passant aquí tota una sèrie de pomades i això perquè me deixen esplatir, com diem a casa nostra, me deixen gaudir d'aquest moment que és anar a trobar documents, anar a trobar tot i compartir aquesta passió amb la gent mitjançant una possibilitat de creació que ben poc es coneix pel nostre món, el nostre món occidental. Hi ha molt pocs indrets a Europa i en el món occidental on tenim aquest tipus de publicació, realment, al dia d'avui. És a dir, aquest llibre no hauria pas d'existir, no existiria pas. Sí, potser França a finals del segle XIX, a Itàlia, en certs estats alemanys, existia en el segle XIX quan els primers copistes, justament historiadors, es van posar a transcriure coses de l'edat mitjana principalment, però coses d'aquestes no, vull dir coses com en Jaume Esteve, coses com en Torre Llebreta, el notari de Vic, el notari de Reus, que són publicats aquí, on realment donar les gràcies a la Fundació Noguera, recordar aquí la persona que m'estimi al món, que és en Josep Maria Sanzi Travé, que sense ell, evidentment, jo a l'inici no hauria pas entrat en totes aquestes feines i poder gaudir de la meva passió de, torni a repetir, de monjo copista, que a vegades és una manera també d'escapar al món, a vegades quan... Us diré per què, perquè si la història comença amb la passió per aquest notari o altres o arxius, per això soc molt un tio d'arxius més que de biblioteques, per dir-ho així. És veritat que per pair la pandèmia, al març o a la primavera de 2020, era 20, no? Me vaig posar a provar d'acabar aquesta història. I mireu que d'una cosa que havia de ser un volum n'han sortit dos. I a més, me va arribar un pànic perquè allò de la pandèmia estava transcrivint allò de la pesta. I dic, això nos morirem. A 10 d'abril serem tots morts. Després vaig raonar i provar d'analitzar-ho des d'un punt de vista històric o científic i en aquell moment deia, no, Peytaví, tranquil, ja serà una altra cosa. Això sí, que era una cosa grossa, que era una cosa important i amb el respecte per tota la gent que ha perdut la vida justament durant la nostra pandèmia. Però ser historiador també permet de relativitzar un munt de coses. Un munt de coses. Ells em diuen, ei, tu parles massa de la història i tot això. No. Mireu quan la història torna a venir, el nombre d'historiador que torna a sortir a les ràdios i la tele com en aquests moments. Perquè ja diuen que hi ha una guerra per allà que... fa 10 anys que dura, però no, només ara. I doncs torna a sortir historiador i permet de relativitzar, de pensar, de millor analitzar el que ens està passant. Llavors, és clar que aquest llibre va ser començat gairebé fa 9 anys, diria. El vaig fer al 80-90% en aquell moment, entre 2013 i 2014, i després el temps passa i per això vull agrair, i ho torni a dir una altra vegada, la Fundació Noguera d'haver-me fet confiança perquè això s'acabaria, pensaven que s'acabaria un dia i es va acabar gràcies d'alguna manera a la pandèmia. Això sí. Agrair l'IEC i fer el que jo he anomenat entre cometes la presentació oficial d'aquest costat de la frontera, en tot cas, que tu parlaves, Albert, per mi sempre és un honor, això és la meva casa, la meva referència permanent per la confiança que sempre m'ha fet la institució, que és una institució major en la nostra història i en el nostre país. El que vull dir per entrar, ja que ho has tassat, ho has brossat tot, ho ha explicat tot ja l'Albert. Potser ho faré des d'un punt de vista més de coses viscudes i el per què i el com d'aquest treball. Cal dir que un dia em vaig trobar amb en Francisco Vilar. Li dic Francisco perquè els nostres en Francisco... I va ser batejat Francesc, a més, però sempre posa en Francisco perquè és en Cisco, en Xico, és el normal en aquella època, és l'època moderna i no parlar de l'època contemporània. I en Francisco Vilar el vaig conèixer l'any 2006 perquè li vaig trobar un dietari publicat a l'editorial Afers, gran editorial valenciana, que es troba en un manual del seu cunyat, que és en Llorenç Vergés, que es mor durant la Guerra dels Segadors, justament en aquella època, i ell li fa de successor d'alguna manera. I durant 28 pàgines, 28 folis, diu al final d'un manual d'aquell Llorenç Vergés, notari de Ceret, el mal, no ho gosaré dir, el nom del porc de tothom del que passa la política l'any 1639-1640. 1639-1640-41-42, aquí és un període extraordinari. Extraordinari en un sentit històric, fora del comú. La gent coneix les epidèmies, la gent coneix la pesta. Això forma part de la vida cada dia des de sempre a l'època moderna. Però perquè hi hagi una quantitat impressionant de gent que en aquella època se posin a escriure el mal que tenen a dins, el mal que tenen al seu fur intern, per dir això no pot durar més, que fins i tot un notari que mai de la vida hagués hagut de ser conegut, aquest paio, no, doncs fins i tot hi dedica com a mena d'exutori del seu mal intern, en aquell moment té 25 anys, però és molt adult a 25 anys, molt més que un de 25 anys d'avui. Ho sé, en tinc a casa, però són adults també, perquè si m'escolten, a més avui estem en retransmissió. Són molt adults. Però nascut al 1600... No, té 22 anys, és nascut al 1614. Doncs és una persona que diu de tot sobre tothom, potser amb excepció del rei, perquè el rei és un personatge sagrat, llavors, clar, no pot anar en contra d'això. El nom de tots els enemics, els estrangers. I això s'ha perdut, era destinat a ser publicat, era destinat a ser llegit. No farem pas un congrés sobre els dietaris, ho hem fet durant anys i panys amb companys aquí que veig a la sala, però és aquest moment que em va fer conèixer en Francisco Vilar. I de tant en quant en Francisco Vilar hi torni. I per atzar, aquell manual notarial va ser recuperat al mercat de les Puces de Perpinyà i comprat per l'arxiu departamental, forma part d'una sèrie documental única, té una signatura de sèrie arxivística única, 3E98.1, i aquest punt 1 no hi ha un punt 2, és únic. I un dia em diuen, t'interessaria això? Sí, me va interessar primer perquè al final hi ha un altre quadernet, és un home de quadernets, finalment, on hi ha els famosos testaments dels empestats de Ceret. Això és genial perquè es veuen com vivien en la seva realitat quotidiana la gent de Ceret que estava a punt de morir. 2 se'n salven, tenen descendents perquè els vaig poder trobar, és a dir que estem en els mitjanes de qui se salva de la pesta i qui mor de la pesta, és a dir, quasi bé tothom, però és el quasi que és important, és el quasi bé que és important. I aquell llibret, al moment donat, m'ha dit, i què parla d'altra cosa? I me trobi amb un altre personatge que és el primer escrivent de Francisco Vilar, notari de Ceret, que és el bolonenc, habitant del Voló, Jeroni Saboia. Jeroni Saboia, que és, com diria, un bé de Déu perquè fa a la llengua del Rosselló d'aquells anys 1650. Per què? Perquè és un, com podria dir, és un botiguer, és un marxant, però els marxants ho deien dels occitans aquests, perquè venien del francès. I aquest que li comença d'agafar actes, partides, protocols, compres, testaments i coses d'aquestes. Escriu com parla. Llavors és molt interessant per retrobar el que seria la manera de parlar, fins i tot des d'un punt de vista fonètic, del rosselló d'aquella època. I veiem que justament és més la manera de parlar que els dialectalismes lèxics que podríem trobar amb quantitat, que ens esperem a trobar nosaltres com a filòlegs en aquest tipus de document, doncs no. Vull dir, la manera que teníem els nord-catalans de parlar el català se llegeix però un poc, cosa que diu moltes coses sobre la manera d'explicar la història segurament del dialecte septentrional. I que fet i fet, la llengua que parlaven els meus padrins, que ara fa 10 anys, ja no s'hi sembla, havia anat més enllà, era més depenent de més occitanismes i més gal·licismes del segle XIX, potser finals del XVIII, que el rossellonès, que es pot llegir directament en els escrits de Jeroni Saboia, tot i ser escrits molt protocolaris, molt, finalment, seguint formularis que havien de copiar. Però ell era un botiguer, no era pas un jurista, no era pas un notari, doncs anava a la seva i explicava la seva cosa. Doncs ho vaig voler enfocar a la vegada com un treball d'història, perquè jo soc d'origen historiador, ara tinc un petit peu aquí a la filologia catalana, i sempre per mi va extremament vinculat tot això de la història i la filologia, i doncs m'he interessat, ho has dit, Albert, tant per allò que explicava en el fons i en la forma. I per això m'he fet tan llarg amb la introducció, la pandèmia sempre, calia passar les nits llargues i llavors anaves escrivint, i doncs això m'ha fet sortir gairebé, podríem dir, del contracte inicial que hi havia amb la Fundació Noguera. Però en Josep Maria Sanzi Travé em va dir, no, Peytaví, acaba. I doncs vinga, i en comptes de fer el que són sempre, que ho havia fet també per en Jaume Esteve, allò que són 20 o 30 pàgines o 35 pàgines d'explicació inicial per presentar al lector, que sigui l'aficionat o que sigui també la persona més enterada, no pas jurista, perquè jo som pas massa jurista, són aprenent de coses llegides i analitzades. A part d'aquí, sovint me cal anar a mirar un poc més lluny que l'Alcover Moll per termes jurídics, però això és veritat. I doncs, vaig pensar que seria bé, a partir d'aquests llibres, aquest llibret que corresponia a Testaments d'Empestat, aquella manera d'escriure d'en Saboia, aquell registre únic per una sèrie única en els arxius, a veure, anem explicant coses. I per això s'ha fet una extensió tan fora de les mides de la col·lecció d'aquest treball. I fet, també hi havia una voluntat gairebé metodològica, és a dir, què podia rejar d'un document únic? Un document únic pot donar la història d'un moment, d'una època, d'uns llocs, i vaig poder veure que podia explicar, per exemple, la vida al Voló. La dèiem al Voló. El Voló, que era una vila que tenia cònsols, com s'ho feien, qui eren, qui s'insaculava i qui feia la insaculació, fins i tot. Aquell nin petit d'en Joan Reig, que té 6 anys i tal. I doncs, afegint tots aquests petits detalls, vaig gairebé reconstituir la població del Voló als anys 1650-1660, vull dir. I m'he trobat, sobretot, que podia donar una xifra del nombre d'habitants i que és superior al que deien els comptatges, perquè no vull pas dir fogatges o maridatges, perquè els comptes i els recomptes que feien de la població, perquè sabeu que sovint aquests maridatges que són fets per impostos, si la gent se pot escapar de pagar l'impost i escapar-se del cens, Evidentment no ho fa. Aquí tothom hi és. El qui mendica pel carrer, l'estranger que es fa pelar o que queda mig mort a la collada de Tresserra o pel camí de Nidoès, que és allà on hi ha el pont del TGV que passa més amunt del Voló, que allò era un lloc que malament rai. I de fet és la veritable frontera entre Rosselló i Vallespí. És una mena de no man's land. Avui hi ha pocs pobles, encara avui hi ha pocs pobles. Aviat n'hi haurà molts perquè ens estan construint tot el país, però és veritat que retrobem coses fins i tot d'aquell moment. La presència del camí ral, el Voló és important perquè és el camí ral i és el pas del Tec, el pas de la barca. El nombre de coses que hi ha amb la barca és bastant interessant. I sobretot que allò era reconstituir també el que era la vida d'aquella gent en el seu patiment. Que voleu que us digui, m'interessa el patiment de la gent fa 300 anys. O potser és el patiment dels meus avantpassats, que estic vivint aquí i intentant de reconstituir aquí. Ho crec també, finalment, sense fer gaire introspecció, ni psicoanàlisi, ni res. És una manera de retrobar, segurament, en mi, de retrobar tot això. Tot i que d'avantpassats al Voló no en tinc pas, per exemple, però vaja. I permetia, a més, de tapar un forat historiogràfic perquè del Voló finalment se'n sap poca cosa a casa nostra. I per això els afegits en els annexos que s'han dit abans, com per exemple una cosa que només n'hi ha una còpia manuscrita, que és el procés d'elecció dels cònsuls quan el Voló obté de tenir cònsuls per part de Sa Majestat, deu ser Felip III, en aquella època, deu ser, els primers anys, el 1599. Això no n'hem pas pogut trobar en tots els arxius, i sabeu, nosaltres tenim gairebé tots els arxius al mateix indret, si s'acaba el foc a l'arxiu departamental de Perpinyà, la feina dels historiadors s'acaba, hi va haver fongs fa 10 anys, tothom estava flipant perquè era impossible. Ens ho pelaran tot. No, ens ho han salvat, ens ho han salvat. I doncs, reconstituir allò, quan no es podia fer ajudar-se dels pobles que hi havia a l'entorn, Tresserra, Morellàs, Sant Joan de Pagès o Sant Joan de Pladecorts, com es diu en aquell moment, i poca cosa més, que fa una mena de subcomarca de confins entre Rosselló, Vallespí, el peu de les Albera, el pas del Portús, el camí ral. És un món a part, encara avui al Voló. I en aquell moment tan extraordinari que representava aquells anys de pesta i de guerra. Jo tinc el costum d'explicar a la gent, si voleu saber com era el nostre país, en la part nord del Llobregat fins a les Corberes, a partir del segon terç del segle XVII, vull dir, és Síria, és l'Afganistan, és un país arrasat, és un país mort. Potser res més, no? Perquè si me deixeu parlar jo us explicaré moltes coses. Moltes gràcies per la vostra atenció, la vostra vinguda aquí. Us puc dir dues coses per acabar, si em permets, Nicolau. Vaig ser molt content, però de manera molt sorprenent, perquè això d'aquí uns anys segurament es posarà en línia i tal i qual, però la llibretera de Perpinyà m'ha dit això s'ha tornat en un best-seller. Això un best-seller? Un totxo de 2 volums de 900 pàgines sobre un notari. Me diu, sí, n'he venut 27. 27 multiplicat per 2, perquè cada cop és un quilo i mig. Segona cosa, per què aquesta història, això ho dic públicament, aquesta història entre la Fundació Noguera per aquest segon volum i jo ha trigat massa temps de vergonya. Els en puc proposar un d'aquí finals de l'any, perquè vaig trobar de franc, si me'l volen publicar, un volum magnífic sobre, encara una vegada, d'un lloc poc estudiat, perquè els focus de la història es mouen molt, que és el Pallars Sobirà, el notari de Gerri, molt interessant perquè hi ha les Salines, i surt el general Moragues, un gran heroi per mi, que li diuen, segona vegada que ho dic aquesta nit, el nom del porc. És un dolent després del 1714, per això. Abans passeja partides allà. És molt interessant i és un indret gairebé desert des d'un punt de vista historiogràfic. Hi ha moltes coses que s'aprenen ni que sigui a la lectura d'aquell notari i dels notaris d'allà. Un llibre notarial és un llibre d'història. I és la història que m'encanta perquè és la història de tothom, és la història de tot i qualsevol persona que ha deixat un rastre en aquesta terra. Moltes gràcies. Moltes gràcies per les teves paraules, però sobretot per la teva feina. Anem tard, com era previsible. Però bé, podríem tenir 5 minuts per si hi ha ningú del públic que tingui cap qüestió o res a dir. Endavant. Per favor. Un segon, perquè com que estem connectats hi ha persones que ho segueixen en línia. Sí, bona tarda a tothom i moltes gràcies. Bé, un gran agraïment, evidentment, a l'autor, a la Fundació Noguera, a l'IEC per acollir l'acte. M'agradaria preguntar l'opinió de l'autor sobre el fet que en els arxius departamentals del Rosselló se segueix aquesta sistemàtica comuna a tots els arxius departamentals francesos que fa que els investigadors de la resta del món haguem de fer tinguem un autèntic laberint a l'hora d'identificar les institucions històriques. Clar, diguem-ne, amb un afany segurament racionalitzador i uniformitzador, perquè tota la documentació de tot França pertanyi a les mateixes sèries i sigui identificable tant a Alsàcia com a Perpinyà com al País Basc francès. I clar, de cop passa que quan tu travesses les alberes i vas cap allà i dius, bé, doncs anem a buscar això, llibres notarials, anem a buscar documentació municipal, anem a buscar restes de pesta, el que sigui, ho tens molt difícil. I clar, de quin món és en Joan Peytaví? És del món dels arxius catalans o és del món dels arxius francesos? Si es pot preguntar així. A veure, ho faré molt ràpid. Hi ha una casuística de l'arxiu a Perpinyà. És a dir, hi ha molts inventaris, però publicats abans del segle XIX, doncs ja fa un moment, que no s'han pas renovat, que no s'han pas ampliat i que amb aquest intent racionalitzador ha estat massa racionalitzat, ja que tot consta amb codis, amb sèries poc identificables, que sovint la ruptura, que realment és una ruptura fins i tot arxivística, entre l'antic règim no correspon forçosament a la Revolució Francesa, perquè hi ha una altra després a la Segona República del 1948, i amb la dificultat de poder, a hores d'ara, avui, de tenir en línia, ni que sigui els inventaris. Aleshores, això no hauria de ser pas gravat, d'alguna manera, però ho puc dir públicament. Cal ser molt amics amb la gent de l'arxiu per poder trobar coses. Com que jo hi vaig començar a anar a tenir 14 o 15 anys, bé, ja he vist 2 o 3 generacions de gent que hi treballava i qui té el poder és qui té de fet la màquina per teclejar i saber on anar a cercar la sèrie 7E4J22X o la W3, el lligall número 4 no inventariat o no encara obert. Perquè tu trobes coses que ningú ha obert, vull dir, han posat enllaç i ja està. La dificultat és aquesta, és moure's en els arxius. Jo mateix, al cap de 40 anys de passar-me la vida, o moltes coses, la setmana passada vaig demanar una cosa tan senzilla com fitxers dels estrangers a finals del segle XIX per retrobar gitanos de Perpinyà, perquè allà es troben, tot i que són ciutadans francesos, no són pas a l'estat civil francès, al registre civil, doncs hi van passar 2 hores. Podríem trobar una cosa aquí, podríem trobar una cosa allà, res més. Vull dir, és un problema, és una qüestió, i al meu entendre no és pas a punt de ser resolt ben aviat. És una llàstima, realment és una llàstima, perquè a més, no pots, trobaràs amb un problema altre si vas a Carcassona, si vas a Lió, si vas a Nevers, si vas a Nissa, i malgrat que tothom tingui la mateixa nomenclatura. És així, és així. És la joia i l'alegria dels investigadors. i encara ho tenim tot en el mateix indret. Jo la joia i l'alegria la tinc del viatge quan vull anar a mirar coses del bisbat de Vic i després passa al bisbat de Girona i després són els ontarials que trobaràs amb el rector de Manlleu i de Manlleu. Ah, no, no, hi ha coses a Torelló i Torelló no, finalment és en l'arxiu episcopal de Vic que el té, etcètera, etcètera, etcètera. Però això ho trobi a faltar perquè nosaltres tenim tot el mateix indret. Perquè abans podies trobar el capellà i el capellà et donava galetes, vi dolç i tot això anava bé. Està bé, està bé, les aventures de la investigació. Bé, jo volia dir algunes coses, però ja ni ho llegiré perquè ho vull dir en 2 minuts. I és que aquí hi ha molta d'informació històrica, però a mi el que m'ha interessat més és la informació microhistòrica de la vida de cada dia. De fet, aquí hi ha inventaris, ja s'ha dit, de destris, de parament de la llar, de vida quotidiana. També hi ha tot allò de la pesta, hi ha 2 cònsols de Ceret que prometen a una dona que li faran uns certs regals si fa una feina de desinfectar cases i estar pels malalts, etc. Expliquen coses que efectivament es devien fer. També hi ha mostres de parla real, perquè hi ha deposicions de denunciants, en un cas acusen una dona de bruixeria fins i tot, com a venjança perquè no havia volgut rentar no sé què d'una veïna. Aquest tipus de coses, aquí hi ha en Joan Miralles, que ell mateix ja havia seguit el rastreig de la parla oral dins textos, en aquest cas moderns, en el seu cas medievals, que és una cosa molt difícil de fer perquè òbviament les veus no les tenim. Per la descripció que fas dels trets lingüístics es poden veure coses molt maques de trobar pronúncies reflectides o no per l'escriptura i fins i tot hi ha el prestigi de determinades formes, certament, allò que ja saben tan bé del rossellonès, de la pèrdua, de la e final, de l'elisió, de la e final en els mots semiesdrúixols, que és una característica compartida amb el mallorquí, doncs aquí hi ha una certa atrició, no? En surten alguns, però majoritàriament no, una cosa que comentàvem avui mateix, hora baixa, al grup de treball d'ortoèpia. I altres coses, reflex de fórmules antigues de quan la llengua estava més unificada. Vull, man i ordent. Jo com a parlant del mallorquí això m'emociona bastant, però és que també he trobat altres coses que m'emocionen. Els noms de persona. He començat a fer-ne una llista i m'he aturat. He fet la llista de les persones que jo conec o he conegut, amb el mateix nom. I aleshores, en Jaume Grau, un col·lega nostre de la universitat, en Bernat Jofre, un veí del meu poble d'Andratx i net d'un que havia estat batlle de Palma, en Joan Llinàs, un exalumne que ara és professor de català a la Universitat de Bucarest, Jaume Noguera, un presentador de ràdio a Mallorca, Ramon Oliver, professor de física a la meva universitat, Andreu Oliver, vinater, Anna Oliver, un exalumne, Josep Pujol, el Cel Cia, que va ser el meu sogre, Pere Serra, propietari de diaris, que també és mort, i ja m'he aturat d'escriure quan hi he trobat Antònia Sales, que és ma mare. I passa tot això. Nosaltres ja sabem que Mallorca va ser repoblada majoritàriament per gent de l'Empordà i de més amunt de la Catalunya Nord actual i, com deia el nostre gran poeta nacional, ma pàtria filla és de Roma i doncs mutatis mutandis nosaltres també som això. Reflex de quan el país era tota la nació. Bé, no res, moltes gràcies a tots per la vostra presència. Els que encara no ho heu fet, llegiu-ho perquè us ho passareu tan bé com jo. Moltes gràcies a Albert Lamarca per les teves explicacions que han estat molt útils. Moltes gràcies també a Lluís Jou i a la Fundació Noguera que ell representa i que fan tan bona feina. Moltes gràcies una altra vegada per la teva immensa feina, Joan Peytaví. I fins a la pròxima.